Doncs bé, avui diumenge 19 de setembre és el diumenge central de la Setmana Europea de la Mobilitat Sostenible. I aleshores aquí a Viladecans, que sempre en els darrers anys ens hem apuntat a aquesta Setmana Europea, doncs hem fet una acció que és obrir el tram del Camí del Mar i la carretera de la Vila, des de la zona Aulet fins a la platja, per fomentar que la gent conegui aquest espai, baixi en bicicleta, baixi caminant i pugui desplaçar-se d'una forma diferent. Intento coger el coche lo menos posible para ir a comprar, para ir a los sitios de cercanía, pues siempre voy andando en vez de coger el coche. Bueno, intento agafar el cotxe el mínim possible, si puc anar caminant a tot arreu i vaig, i bueno. O ens transporto en bici, si puc, d'un lloc a un altre, d'aquí al camp, vull dir del poble al camp.